Hola, el passat 28 de setembre va tenir lloc la jornada sobre possibilitats de finançament per a estudis i empreses de videojocs que va oferir la Direcció General d'Innovació i Cultura Digital i l'ICEC, de la mà de l'SDE. Van convidar Europa Creativa Desk Media Catalunya a participar i explicar els ajuts disponibles del programa Media al sector del videojoc. Això és el que vam dir, un resum ple de do's and don'ts. Esperem que aquesta càpsula us sigui útil. Endavant! La veritat és que una mica Europa queda molt lluny i aquí estic per tirar l'ham. Faig de pescador, us tiro la canyeta, perquè sapigueu, els que ja em coneixeu, he vist la llista que esteu a l'altre costat i per tant veig cares conegudes, i els que no, sabeu que teniu l'oficina disponible per enviar-nos correu, trucar-nos, per buscar aquest consulting costo cero sobre què hi ha pel sector del videojoc a Europa. La primera cosa és una idea global. Europa Creativa té tres potes, una que és purament mèdia, que és audiovisual, on està el videojoc. Tenim cultura, que és el calaix de sastre per les altres disciplines que no són d'audiovisual, i finalment el cross-sectorial, que ja en parlarem. El cross-sectorial s'estableixen ponts amb qualsevol disciplina cultural a través de l'audiovisual. És una àrea nova, que té el seu pressupost. Per començar, el pressupost pel septenni del 2021-2027 té un pressupost de 1.800 milions, dels quals Media s'emporta 1.250 milions per 7 anys, per 27 territoris i, a més, on hi ha el videojoc. Jo us he preparat, seguint una mica la línia editorial que ha preparat el Daniel, gràcies, la primera línia, que és estrictament la de videojocs, que està dintre de Media. Com podeu veure, l'objectiu fins ara era el videojoc. En els anteriors programes es donava suport estrictament per desenvolupar jocs narratius, i ara, en el nou programa 2021-2027, el que han fet ha sigut ampliar a que hi hagi altres candidats. Tot el que té a veure amb realitat immersiva, bàsicament l'extended reality, i a més que s'hi puguin presentar tres tipus d'usuaris. Els que ja ho feien, els desenvolupadors de videojocs, després les empreses que es dediquen a la immersiva augmentada, l'extended reality d'aquest món, i finalment les empreses audiovisuals. L'objectiu és molt clar, augmentar la competitivitat de les empreses i que el producte viatgi a través d'Europa. Per tant, es busca, sobretot, innovació, que tingui aquesta capacitat de viatjar, i no oblidem que és política audiovisual europea marcar la tendència sobre projectes que poden ser globals. Aquesta és la novetat. Ens extenem a immersiva, hi ha aquests tres tipus de candidats, i anem a pel pressupost. És curiós perquè fins ara, quan parlem de què havia estat en videojocs, podeu veure en pantalla dos dels usuaris que van sortir en el septenni interior catalans seleccionats. És una convocatòria en l'anterior programa extremadament competitiva. Podeu veure imatges de Lince Works, amb The Rise of Akudawa i Mango Protocol amb Clem, aquí està. I de fet, un va treure el màxim, 150.000 euros, i l'altre va treure, no va anar pel màxim, va treure 30.000 euros. Era per tota la fase de development. Per què és extremadament competitiva? Perquè fins ara el fons era de 3 milions d'euros. Clar, 3 milions d'euros amb un màxim de 150.000 euros vol dir que és molt complicat puntuar els 70 punts de qualitat i treure a partir d'aquí la millor puntuació fins a 100 per quedar classificat en competència amb Escandinàvia, amb Dinamarca, amb tots els països membres, i per tant Espanya treu el que pot un projecte, dos projectes l'any. Què ha passat en el nou programa? Que han augmentat la dotació. Tenim en la convocatòria del 2022, que ara està tancada, es va dotar amb 6 milions d'euros. No haurà més diners de 6 milions d'euros, perquè el 2022 era l'any que havia més diners. A partir del 23 hem començat a baixar fins al 27, torna a pujar una mica el 26 i 27, però pràcticament al voltant de 5 milions i mig, 5 milions 600, serà la dotació. Per tant, feu comptes, a 150.000 de tope, poden donar sortida amb aquesta ampliació cap a els projectes de realitat immersiva augmentada, extended reality, uns 42 projectes. No puc donar-vos resultats de quines les chances que teniu, per un tema obvi, és que en el 21, com que van llançar el programa en retard, la convocatòria de videojocs no es va publicar. Per tant, el primer any que van publicar va ser el 22, i els resultats encara no han sortit. Em consta que a l'altre costat hi ha cares conegudes que estan esperant amb candeletes els resultats de videojocs, perquè hi van aplicar i van passar per l'oficina pel nostre consulting.
Per tant, no puc dir-vos si hi ha hagut més espanyols, evidentment si hi ha més catalans, i si amb aquesta ampliació de dotació de 3 milions a 6, o sigui, dels 27 projectes fins a 42, hi ha més, més sortida. Però ara anem per intimitats de la convocatòria. Jo, com que la literatura està allà, i a més demà el Daniel us farà arribar un PowerPoint extra que us facilito en anglès, que va ser de la posada en comú que vam fer el 11 de març d'aquest any per explicar els do's and don'ts de la convocatòria a nivell europeu, i ho va fer l'agència. Simplement voldria fer-vos highlights de coses que teniu que tenir en compte quan us enfronteu a aquesta convocatòria de development. El que es busca és que el que feu sigui absolutament narratiu, és a dir, que no hi hagi, que hi hagi giros de guió, que hi hagi arc de personatges, que hi hagi planificació d'actes. L'element narratiu és important i, a més, s'especifica en el PowerPoint que us passaré demà quins són els do's and don'ts quan intentes colar aspecte narratiu que no ho és. L'altre element important és, que està en la convocatòria és que sigui innovador, com ho feu a partir de la tecnologia, com ho feu. I en aquests 100 punts, també vaig fent highlights, tot està a les bases, i estem nosaltres per traduir-vos les bases. Hi ha 5 punts de gender balance. Què fa la vostra empresa per la igualtat de gènere, la representativitat, la inclusivitat i després els altres 5 punts, que és el Green Deal. Again, com que és política audiovisual europea, tenim el Green Deal transversal de la Úrsula per assolir els objectius. I, per tant, què fa la vostra empresa? Com deia l'Edgar, us anirà molt bé tot el que us he explicat, la línia que ha explicat l'Edgar sobre Green Management. Més coses. Passem a la primera. Entitats elegibles. Joc narratiu. Però us demanen qui s'hi pot presentar. Tenim 3 entitats, aquells que siguin empreses de videojocs, que estiguin empreses de l'X Extended Reality i empreses audiovisual. Però teniu que demostrar que heu fet un treball prèviament, videojoc, realitat immersiva, interactiu, que sigui d'àmbit narratiu també. I heu de demostrar que l'heu distribuït comercialment en els anys anteriors. Qui s'hi pot presentar? Atenció, una altra de les coses amb les quals acostuma a fallar els espanyols i per ende els catalans, i és no fixar-nos en els CNAEs. Els CNAEs són molt estrictes, han d'estar absolutament homologats amb Europa. A l'oficina us fem una repassada sempre dels CNAEs. Em consta que els que esteu esperant els resultats hem fet la... I sobretot destacar, no s'admet un únic CNAE de publishing. És a dir, si sou publishers, no s'admet. Heu de tenir el core de la vostra activitat, si sou productors d'audiovisual, després d'audiovisual, per això de gamers heu de ser developers. En algun costat heu de ser developers. No em serveix fabricants de joguines o, per exemple, publishers. Els CNAEs són un dels punts febles en qualsevol candidatura, perquè llavors no ho treu dintre. Seguim. Brussel·les es comunica amb totes les línies a partir de la plataforma. La plataforma no és massa friendly. El primer que teniu que fer és... val la pena dir-vos que tots els companys que han passat abans tenen moltes línies i Media només té estrictament el videojoc per aquesta, que és per desenvolupar. M'agradaria que entenguéssiu què entén Media per development en videojocs. Tota la primera, això està en un PowerPoint que no us facilito, vull dir que no patiu. La primera columna que va abans de la producció i abans de la postproducció, el discovering, el planning, el designing, el prototyping, fins que teniu el primer playable, el primer prototipus jugable i llavors doneu el green light. Diners, com hem dit, 150, no cal que sigui el tope, que aneu a màxims, però aquests 150 sempre seran un ràtio de 50% cofinançament, és a dir, a 50-50. Per tant, si demaneu 150, com a mínim esteu desenvolupant per 300.000. Evidentment, podeu fer-ho per menys. Tot això ben explicat, és un lump sum, és una subvenció pura i dura, la convocatòria surt cada any i us llenço amb exclusiva el calendari de la propera convocatòria que es publica, pum pum, ho tenia aquí la fitxa,
Ho dic de memòria. Correcte, el 18 d'octubre. No hauria de dir, però tinc el work plan. Això és exclusiva. Trrr, es publica el 18 d'octubre. Un deadline que és el... Pam, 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 el deadline 1 de març, 1 de març del 23. Resultats a finals de setembre, mitjans d'octubre del 23. I important, com que és development, fins que teniu aquest prototipus, no podeu, l'ombrella mèdia és des de data sol·licitud fins que teniu el prototipus, però no podeu entrar en producció abans de 10 mesos de data deadline. Per tant, costos elegibles és des de data signatura de contracte, de manera excepcional, des del deadline. Per tant, i us he donat la data, estaríem pràcticament a partir del 1 de març, compteu 10 mesos mínim. Podeu estar, la convocatòria permet fins a més mesos, estar a la convocatòria per crear el prototipus. I ara anem per la plataforma. Com anem de temps? Per la plataforma, Brussel·les es comunica a partir de la FTOP, que és on estan totes les convocatòries. Heu de buscar Europa Creativa, dintre Europa Creativa Media, Media Videojocs, ara està tancada, quan es publiqui ara a l'octubre la tindreu oberta. Teniu que tenir el PIC number, amb el qual us comuniqueu, tot és telemàtic, i allà us trobareu un formulari A, B i C. Aquí som nosaltres per assessorar-vos on va cada cosa, sobre l'experiència elegible, aquest joc narratiu que comentàvem, on vol pressupost, com el desgrosseu, i evidentment els costos incorreguts és un mono beneficiary, per tant podeu eventualment tenir gastos de ens afiliats, però tot va al vostre nom perquè és mono beneficiary. I en aquests 4 minuts agafo l'iPad i us passo la següent línia que el Daniel ha preparat tan gentilment, que és la de Markets and Networking. No voldria confondre-us. Media, dintre, que és un programa estrictament audiovisual, té moltes línies perquè és transversal, i una que treballa dintre del Business Cluster és ajudar a les empreses. Les ajuda com? En formació i en mercats. La de Markets and Networking no és perquè les empreses de videojocs viatgin, no són bosses de viatges, és per qui fa els eventos. I per tant, són llocs que heu de conèixer per fer business a nivell europeu, és a dir, per trobar tots aquests operadors, publishers, distribuïdors i operadors del canal que us faran falta per farcir el development del projecte. Simplement per nombrar-nos uns quants d'aquests quatre, el Indie Arena Booth Gamescom de Colònia, òbviament, el Games Connection Europe a París, el Games Made in Europe, també francès, el VR Days a Rotterdam i el XR Market New Image, que passa a l'abril del 23. Cada any, com que són convocatòries, que també és la gent que presenta i treu l'ajut, poden entrar i sortir, però són les 5 de mercats on podreu trobar. I no voldria deixar de passar, perquè el time is clicking, aquesta tercera opció, que aquesta ja és, no depèn de Media. Us recordeu que hem començat el meu discurs dient té tres potes, Media, Cultura i Cross-Sectorial. Això és Cultura. I aquí és perquè els projectes de cooperació són per totes les altres disciplines que no són l'audiovisual, poden utilitzar el videojoc com a eina, com a tool. I per tant aquí hi ha moltes... És important saber què s'està fent en el món de la dansa, què s'està fent en el món del circ, què s'està fent en altres disciplines culturals, on una empresa de videojoc pot entrar en partenariat i fer un projecte de cooperació. Per exemple, un repositori de coreografies slow motion per donar a conèixer Pina Bausch a les associacions de dansa contemporània. M'acabo d'improvisar, però aquí el videojoc té una entrada, per tant, ha de tenir una mirada molt àmplia respecte a què pot fer una empresa de videojoc immersiva, augmentada, en gafes, you name it, per col·laborar amb projectes de cooperació. I pum, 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 pum. I finalment, no voldria deixar, a veure com anem, abans que em piti, no vull que em piti. Jo us voldria deixar de dir que heu d'estar molt alerta a aquesta cosa que s'han tret de la màniga en aquest 22, que és la Virtual Reality Coalition, on s'està fent un mapeig d'aquesta passant a Europa per veure qui fa què i com en aquest ecosistema la realitat immersiva i cap a on anem, i la realitat augmentada, treballa no només de manera entertaining, sinó que treballa en qualsevol àrea, en educació, en sanitat i en altres direccions generals de la Comissió Europea. I jo crec
que m'ha sobrat un minut, he parlat molt de pressa. Però bé, aquest minut el dono a les preguntes, Q&A. Yolanda, endavant. Hola, mira, Joan Pescador pregunta, diu que has parlat de consulting des de Europe Creative Media, com està articulat i com es pot accedir? És molt simple, alexnavarro arroba gencat.cat. És fàcil, nombre apellido sin punto arroba gencat.cat. Tinc les meves companyes Natàlia Jiménez i Maria Sol, guardem tota la correspondència i fem trajes a mida. Els trajes a mida poden començar per tengo esto y el zapato de Cenicienta no me cabe porque no tiene mi número, o fem el traje a mida perquè li fem el traje i l'acompanyem en el tortuós camí de la plataforma FTOP, que aquí tothom passa per aquí. Ara sí. Yolanda, tens més? No, de moment... No more questions? No more questions. Si voleu, ja sabeu on estem. Europa Creativa, Media Desk, Catalunya.